Bon dia, donem ja el tret de sortida de l'acampada jove. Com ja sabeu, l'acampada jove és el festival político-musical de referència dels Països Catalans. Aquest any, per fi, arriba la 22a edició. Sí, la 22. Tornant a convertir Montblanc en la capital de la festa, la lluita i la llibertat. Estem ja obrint portes, ara començaran a entrar els primers acampats. Sobretot, protegiu-vos molt del sol, que pica molt. I moltes gràcies per ser ja avui aquí. Aquest any tindrem Ràdio Acampada Jove, cada dia explicant-vos moltes coses. De les 10 del matí a les 7 de la tarda. Em tindreu aquí comentant coses que passen a l'acampada. Sombra.